Pardon? Ah, collons! Joder! No n'hem sortit. Bé, sí, genial. Genial. Oh, un moment. Viatget, un moment, tio. Que ja te conec. Que jo, tanta pedra, no sé gaire com agafar-la. Ja no aniré prenguent, però... Ja, he deixat algun forat guapo, eh? Encara que veig que hi ha una pedra grossa o el que sigui... Sí, però és que, tio... Amb baixos, que no sigui revolucionari, que no sigui revolucionari i molt... Estava salant molt. Se'n va anant cap enrere, saps? Passar la primera. Us espero o què faig?
Dos, li ha gaire més o no? Ja va, eh? Que ja va! Ai, merda. Hola, ja està. Sí, una mica cansat. Sí, sí. Sí, els collons. Saps com fa que no toco la bici? Yeah.
Què, vols gravar? Surt d'aquí, Figueres, que no ho vull liar. Pot ser, eh? Sí? Sí. No ho sé, en principi no. Tu, el pollo la moto i m'ha deixat assentar una mica? Hòstia, Per. El latiguillo, mira. Doncs deixem que refredi una mica. És que al no tenir espai per col·locar-me, tio. Què, creieu que puc deixar la moto aquí, tal qual està, no? Ah, puto turmell.